Uns altres que actuen molt condicionats per l'agenda i pel tema nacional, com deia vostè abans, són el senyor Collboni i el senyor Valls. Arribat el cas, vostè acceptaria els seus vots per ser alcaldessa i barrar el pas a un alcalde independentista? Com? No. Si vostè no guanya les eleccions, que el puguin votar Valls i Collboni per impedir, per exemple, que Maragall sigui alcalde. Aquesta possibilitat, si això arribés a passar... Jo em presento per guanyar les eleccions amb més suport que mai i crec que guanyaré les eleccions. I el que no em prestaria mai és a operacions estranyes per treure o posar gent i encara menys amb una clau com la que m'està dient d'aliança de Ciutadans i el Partit Socialista quan estic dient que jo vull liderar un govern progressista amb forces progressistes. No faré aliances amb forces de dretes, com clarament és el Ciutadans del senyor Vall. No dic una aliança, sinó allò de la votem i espavil, però perquè no sigui alcalde un altre. No, però jo no faré cap acord de govern ni de nomenament amb el senyor Valls. O sigui, el senyor Valls té un model oposat de ciutat al nostre i crec que a més que fa joc brut amb el tema de la seguretat, crec que li fa mal a la imatge de Barcelona perquè constantment està desprestigiant la imatge de Barcelona i a més defensa unes tesis tant en clau nacional com en clau social que estan a les antípodes del nostre plantejament. Per tant, no em plantejo cap tipus d'aliança estranya amb el senyor Valls, està totalment descartat això.